Aquest és un acte que forma part del programa de celebració, de commemoració dels 50 anys de la floristeria catalana. Ho estem fent en aquest local. Aquest local és un local de la història, és aquesta casa, és una d'aquelles cases que es va construir perquè els primers estiuejants de Cerdanyola hi poguessin venir. Més tard, aquest local va ser també la seu de la cooperativa La Constància. El que avui és Can Solanet, abans de ser l'edifici de Can Solanet, era aquí, l'edifici de La Constància. Els darrers 50-60 anys hi ha viscut en Frederic Puig, un home de cultura de la ciutat, que estava casat amb la Remei Carinyena. Per tant, és una casa que té història, no? Després, per aquí l'Isidre Grau, si llegiu un dels seus darrers llibres que explica històries del carrer, on ell vivia, no sé quin carrer era, explica una història molt divertida d'aquesta casa, de quan la persona que vivia, que era una persona vídua, que es va casar amb una noia molt joveneta, i els joves del poble a la nit de casament van fer allò que van sonar els escallots davant de la porta, i la persona que vivia aquí va sortir al balcó i em va dir quatre de tres, que és molt divertida de llegir, llegiu el llibre de l'Isidre i ho veureu. En tot cas, vull dir que estem en una casa d'on s'ha fet la seva història. Avui veureu a les parets que la Maria ha fet aquests treballs a través de fustes antigues convertides en aquestes caixes i decorades amb flor seca. És això, avui era el motiu d'avui, però és un dels treballs més que la Maria sempre ens fa amb flor seca perquè puguem gaudir-ne tots. I anem ja per presentar l'acte d'avui. El Mario amb la música, l'Esperança Castell, poesia, i el Ramon Soló, que coneixeu tots com a cantautor. Un dia, aquesta primavera, quan hi havia aquí l'exposició de la Maruxi Beaumont, estava la Maria al carrer i va passar el Ramon Soló. I la Maria s'hi va adreçar i va dir: Ramon, amb tots els actes de commemoració dels 50 anys, a mi m'agradaria que tu hi tinguessis algun paper, m'agradaria que hi poguessis fer alguna cosa. I el Ramon li va dir: home, Maria, és que jo ja no canto, jo ara ja concerts ja no en faig, és que jo ja, això ja no. Era un dia que era núvol i era un dia trist. I el Ramon va continuar avall el camí, la Maria va anar també trista, com el dia era, perquè el Ramon no podia col·laborar. Cap de poca estona va sortir el sol. I el Ramon va tornar a pujar perquè ja havia fet l'encàrrec i li va dir: Maria, he pensat una cosa. Poc abans de la pandèmia vaig ajudar a presentar el llibre de l'Esperança Castells, un llibre de poesia, i vaig ajudar a posar-li una mica de música i una mica de cançons. Em va agradar tant allò que jo algun poema li he posat una mica de música i potser, si parléssim amb l'Esperança, podríem fer alguna cosa així. Home, dit i fet. En Ramon va parlar amb l'Esperança i ens va explicar una història. Un poeta israelià, en Roni Somek, va explicar una vegada d'una visita a Mallorca al diari Balears i va preguntar per tu què és la poesia. I una de les coses que va explicar, diu: us explicaré un conte hebreu molt popular que explica que una família molt pobra va enviar un dia el nen al mercat amb la petita moneda que tenien, no? Quan va tornar del mercat, aquest nano va tornar amb mig pa i una flor. La família, quan ho va veure, diu: home, però què has fet? I ell va respondre: el pa el necessitem per viure, però la flor la necessitem per tenir una raó per viure. En Romy Sonek deia: per mi la poesia és aquesta flor, no també. Quan us ve aquesta història ens va captivar absolutament tant, perquè també forma part, ens identifica molt amb el que per nosaltres també és la floristeria. Per nosaltres la floristeria, efectivament, en traiem el mig pa, però la flor, per tenir-la nosaltres i perquè la pugueu compartir amb vosaltres, també ens és molt important. No? A partir d'aquí vam començar a conèixer l'Esperança, vam llegir els seus llibres, vam quedar absolutament fascinats. L'Esperança fa 50 anys que és cerdanyolenca, ella també va venir fa 50 anys a viure a Cerdanyola. I bé, doncs, a través d'aquesta connexió hem pogut organitzar aquest petit muntatge d'avui. No? En aquest acte trenarem la passió per les flors, la poesia i la música. Com l'hem estructurat? Doncs mireu, hi haurà una primera part
en base a uns títols, a uns apartats, que hem extret d'una entrevista recent d'aquest juliol passat que li varen fer a la Maria. I cadascun d'aquests títols tenen uns continguts poètics, uns poemes meus que hi dialoguen. Quins són aquests títols? Religió? Doncs, la botiga la van començar a fer els pares, no?, de la casa familiar, amb els excedents de l'hort, deia la Maria. El pare, jardiner i treballador de l'Institut Botànic, va pensar en una botiga de flors i la Maria, doncs, anava amb ella a comprar les flors i li van encantar les flors, se'n va enamorar. I després, també, va estudiar art floral japonès. Bé, en aquest diàleg, no, en el que volem parlar amb la Maria, ella parla del seu pare. Jo tinc un poema que parla de la mare, però pare i mare formen part, no, d'aquests que ens han donat tant. En aquest apartat portarem com un clic a l'ull aquest amor per l'art floral japonès i portarem unes tanques. Com vosaltres sabeu, una tanca és una composició poètica japonesa de caràcter molt breu. És una mica més llarga que l'haiku, però és molt breu també. I Carla Riba va ser el primer en introduir-ho en la nostra tradició poètica catalana, no? Aleshores, aquestes tanques parlen de les trementinaires, que són unes dones que també s'apassionaven per les herbes remeieres. I a principi del segle XX, les dones pirenaiques caminaven des de les terres altes fins a la plana. Visitaven els masos, les masies, per obtenir un diner per pagar els impostos. Doncs això és el que hem triat, aquests dos poemes. Tanques de les trementinaires. El sol és feble, la llum blava del vespre venç el combat, les finestres es tanquen, al bosc cau una estrella, el foc li empurna, els cristalls de neu brillen dalt les teulades, l'àvia fa melmelada, de lluny brama el tractor. A peu pels boscos, dues trementinaires, vella i jove, remeis a les butxaques, saviesa dels segles. La mort també és això. Mare, memòria que s'esborra amb l'aigua, que s'escola muntanya avall i tria la direcció que vol, fins que es fa riu i remor dolça. Et cerco com un peix desorientat amb la verdor d'un delta misteriós, fins que arribo a la teva mar. No puc distingir-te en el blau, mare. Sóc el teu gest i ets la meva veu. Et porto arrapada al cos, com les escates, com la pell. No puc plorar-te, sóc tu dins meu. La mort també és això, mare, fondre'm en tu i distanciar-me, perdre't i retrobar-te. Roni Somek, com ell deia, diu que per ell la poesia és la flor i vol construir ponts entre Orient i Occident, i això ho intenta amb la seva poesia. Doncs bé, sabeu que un cantautor és un poeta, no?, i música a la vegada. Per tant, en Ramon
us cantarà el que ell ha inspirat al conte i en Mario Ibáñez ha fet els arranjaments de la cançó. Jo vol el món no espera, tot es crema la foguera, de l'urgència per guanyar. I ara, en canvi, que el temps vola, no tinc cap mena de pressa, sembla que m'has esperat. Ja no em queixo ni un dia, sóc feliç mentre camino, no desitjo el que no tinc. Ni em barallo ni exigeixo allò que potser em mereixo, tot acabarà com un món. Mig per una flor, no demano més, la flor m'obre els ulls a la vida, dona la força per viure, m'ensenya a guardar la feblesa, bellesa i olors, i em tapa totes les esquerdes dels dubtes i pors, i m'encén totes les lluetes per fer aquell camí temerós. I al mig pal per anar tirant, t'esperes, jo t'espero, podrem començar de zero i ens sobrarà temps per tot. Farem rialles ben sinceres, deixarem els plors enrere, m'estimaràs pel que som. Puc demostrar amb documents que he viscut durant molt temps, penjat d'amor i res més. Mig per una flor, no demano més, la flor m'obre els ulls a la vida i em dona la força per viure i em diu com guardant la feblesa, bellesa i olors, i em tapa totes les esquerdes dels dubtes i pors. Sent totes les llumetes per fer aquell camí temerós. I al mig pal per anar tirant, per anar aguantant, per guanyar el cos. I al mig pal per córrer camins, per seguir buscant i trobar més flors.
I aquí acabem aquest acte, diguem-ne que senzill, però ple de flors, inspirat, ja us dic, amb els poemes i el llibre que va escriure l'Esperança, i agraint infinitament la música del Mario i d'Àñez, que ha volgut ell que em va fer posant també la seva flor. Gràcies a tots. Bona tarda.